La Junta Directiva del Club Marítim Molinar assegura que el nou esborrany del port renuncia a les grans infraestructures d'aval d'oposició de nombrosos col·lectius. Si en el primer projecte volia multiplicar el port per 7 i ocupar 70.000 metres quadrats de superfície, ara l'ampliació es reduiria a 40.000 amb la creació de 220 amarraments per embarcacions de 15 metres d'eslora. Pel que fa a la construcció de noves instal·lacions, la Junta Directiva proposa ara un únic edifici, en lloc de tres. Aquestes són les principals modificacions del projecte d'ampliació del port del Molinar, que ahir varen ser presentades a alguns socis del club. Integrat, obert i petit, era resum. I amb això ens hem posat a fer feina i el que ha sortit doncs, ha estat això. Ha estat un port molt més petit, com podeu veure, un 40% més petit del que varen presentar la primera vegada i han reduït en tots els aspectes, tant en nombre d'amarres com en metratge d'embarcació. Però tot i aquestes modificacions, la plataforma del Molinar Port Petit insisteix que no vol cap obra nova al port. Només defensa la reforma. Continua sent un projecte, com ha dit, que atenta greument contra la fisonomia del barri i l'assistència del Molinar que ens agrada a tots. La setmana que ve el club té previst reunir-se amb els veïns i institucions per explicar-los aquest segon projecte d'ampliació. Seguidament s'haurà de presentar autoritat portuària, que haurà de donar el vistiplau, després de treure'l a exposició pública i sometre'l a un període d'al·legacions.